Comentava que hi havia uns valors que són els que vàrem recollir ja fa uns anys, no el mes de juliol, sinó ja fa temps, en el que era l'estratègia de la UPF, i eren uns valors de llibertat acadèmica, col·legialitat i subsidiarietat, la unitat del saber, compromís amb la ciutat, cultura de qualitat. Aquests són els valors. Són paraules més o menys maques, agradables. És difícil estar en desacord. El que sí es va fer en aquell moment va ser desenvolupar cadascun d'aquests valors. Llibertat acadèmica, què s'entén per llibertat acadèmica? Que vingui aquí un professor i expliqui el que vulgui? No, hi ha un programa, hi ha un pla docent, hi ha uns objectius docents, hi ha unes competències i, per tant, el professor té llibertat per explicar de la forma que cregui més convenient el que s'ha programat en aquell pla docent. Per tant, el professor no pot explicar el que vulgui, sinó que s'ha de cenyir a una planificació. Els recercadors i els professors poden fer recerca sobre el que ells creuen més convenient. No tenen per què cenyir-se a el que dicti la universitat en quant a que és prioritari fer recerca sobre una sèrie d'àmbits. Per tant, aquí hi ha uns principis de llibertat acadèmica que són, diguéssim, la base de qualsevol institució dedicada a recerca i dedicada a educació i ensenyament. Col·legialitat i subsidiarietat és un segon valor, que són dues paraules una mica estranyes. Bàsicament, la idea que donen a darrere és la del col·legi. Aquí s'entén com a col·legi, per exemple, l'Escola Superior Politècnica, formada per uns estudiants, vosaltres, uns professors, els quals jo hi formo part, un personal d'administració de serveis, i tot el que siguin decisions que afectin a vosaltres o nosaltres, que les prenguem en el fòrum més a prop possible de l'Escola Superior Politècnica, per exemple, a la Junta de Centre, per exemple, en reunions amb delegats, i a partir d'aquí intentar apropar les decisions, diguéssim, allà on es troba el col·lectiu afectat. La unitat del saber, aquesta és molt important. Què vol dir això? Vol dir que de vegades els que hem fet enginyeries ens donem de més i donem de menys la resta d'estudiants. Aquell estudiant pobret fa una altra carrera perquè no ha pogut entrar a enginyeries. No és cert, el seu àmbit de coneixement és tan important com pugui ser el nostre i d'aquí ha d'haver-hi un respecte mutu i un respecte absolut a qualsevol àmbit, a qualsevol disciplina. Compromís amb la ciutat jo crec que és obvi, no cal comentar-ho, som una institució pública, arrelada a Barcelona, diguéssim, finançada parcialment per la Generalitat i per tant tenim uns objectius de projectar el nostre món més local cap al món global. I la cultura de qualitat, que jo crec que això ho vaig comentar, diguéssim, amb amplitud, allà on bàsicament el resum és que us demanava implicació de cara a el que és la millora contínua de la institució, a diferents nivells i en diferents moments també. Per tant, això és el que inspira el Codi Ètic de la Universitat. Tenim, per tant, alguns temes que ens preocupen. Un dels temes que preocupaven era el tema del plagi, de la còpia. Còpia amb un examen, còpia amb un treball, però també la còpia amb un treball de recerca que pugui fer algun altre professor, no només, diguéssim, el concepte de copiar que un estudiant té més clar. Per tant, és un tema que s'hi dediquen unes línies, ara les veurem. El que m'agradaria és que quedés clar que el missatge a partir d'ara és, diguéssim, ser honest, primer amb tu mateix i segon amb la institució que estàs. I per tant, intentar erradicar qualsevol d'aquest tipus de pràctiques. Per què? Perquè el que estàs fent bàsicament és un frau. Insisteixo, un frau amb tu mateix en primera instància i un frau, diguéssim, amb els teus companys. Hi ha estudiants, hi ha companys vostres que realment estan preocupats i ens han exigit i ens han demanat que, sisplau, tanquéssim aquest tema d'una vegada. Per què? Perquè és molt frustrant una persona que treballa durant mesos, durant setmanes, una matèria i s'esforça i progressa tal i qual, i de sobte se n'adona que en un moment avaluatiu, com pot ser un examen, algú que no ha vist mai arriba allà, fa alguna cosa rara, i una cosa rara que pot ser agafar el mòbil i crear un grup de WhatsApp, enviar unes preguntes i rebre unes respostes. I a partir d'aquí la sensació de frustració i de frau és tal que l'únic que pot acabar amb aquesta actitud som nosaltres mateixos. I per tant, el que us emplaço és establir un pacte en el qual, independentment del que haguem fet a la nostra vida passada, entenguem que aquí les regles del joc són diferents i són aquestes.